any bet, you know. Hi havia una vegada una família de dos germans, en Pep i la Ona, que vivien molt feliços a casa seva. Aquests eren molt juganers, es podien passar el dia entretinguts jugant els dos junts. El dia de Reis, en què s'havien portat molt bé durant l'any, els Reis els van portar molts regals. Al Pep li van portar un taller mecànic i a la Ona una cuineta i una taula de planxar. Mentre obrien els regals, ells deien: mira, Ona, que m'han portat els Reis, un taller de mecànic! I mira què m'han portat a mi, una cuineta i una taula de planxar. Que m'hi deixaré jugar, podrem fer el dinar junts. D'acord, però si tu em deixes jugar, de mecànic al teu taller. Sí, Ona, sí que et deixaré. Després de dinar, ens van posar a jugar i feien veure que era una família. El Pep feia de cuiner i planxava la roba i la Ona anava al taller a arreglar cotxes. S'ho estaven passant d'allò més bé i la mare reia molt veient-lo jugar. Llavors la mare es deia: Pep, què fas el dinar? I la Ona què fa? Sí, mare, i el faré molt bo com tu. Mare, jo estic canviant la roda del cotxe. Que bé que us ho passeu amb els regals dels Reis. Sí, és d'allà on més divertit. Al cap d'una estona va arribar el pare, va dir hola a la mare i va anar a saludar els nens. Quan va veure que la Ona jugava de mecànica i el Pep planxava la roba, es va enfadar i els hi va dir: Què fas? I tu, Ona? Jo planxo la roba de casa i faig el dinar. Jo li canvio la roda al cotxe. Molt malament. On s'ha vist això? Canviar rodes ho hauria de fer el Pep. I la Ona hauria de fer el dinar i planxar la roba. Per què, pare? Perquè les nenes són les que han de fer les feines de casa. I a treballar al taller de mecànic només hi poden anar els nens. I per què? Perquè les nenes són més polides que els nens i es poden embrutar, i els nens sí. Llavors, la mare, en sentir aquella conversa, va anar a l'habitació i va parlar amb el pare i li va dir: Pare, aquestes coses no els hi has de dir als nens, ja que ells juguen com volen i no pensen en si un joc és de nens o de nenes. Però tu veus normal que juguin d'aquesta manera? Doncs sí que ho veig normal, perquè els nens i les nenes han de jugar amb tot i sense problemes i sense que nosaltres els hi diguem res. Llavors el pare va pensar millor i va anar als nens i els va dir: Pep, o no, abans no tenia raó, perquè heu de jugar amb el que vulgueu i us vingui més de gust, sense que ningú us digui res. Que bé, pare, perquè a mi m'agrada molt jugar amb el taller de mecànic del Pep. I a mi també m'agrada cuinar i planxar la roba, pare. Em feu una abraçada, petits? Sí! Finalment, el Pep i la Ona van jugar amb el que volien i s'ho van passar la mar de bé. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat!